Ràdio Irregular. Hola amics i amigues, som Irregulars de Plan B, jo sóc en Joan o Foll del Turó, digueu-me com vulgueu, i a continuació us presentem Ràdio Irregular, el programa on us farem saber tot el que passa al club i on parlarem en profunditat dels nostres jocs preferits. Som una associació de wargames, de jocs d'especialistes, jocs de taula i pintura al barri de Gràcia, Barcelona. Si ens vols conèixer, doncs pots venir un dia a gaudir del local o també pots venir i t'ensenyem a jugar. Per fer-ho, contacta amb nosaltres. La nostra web és Irregulares Plan B. I sense més dilatació, avui especialment us presento a Antoni. Què tal, Toni? Com estàs? Hola, doncs estic la mar de bé, amb ganes de poder parlar d'un tema que trobo molt fascinant. Sí, perquè avui tenim un programa especial. Bueno, és que ho esteu veient per vídeo, pel videopodcast, o ja esteu veient que no és un programa normal. Avui a Ràdio Irregular 8, com no parlarem de les activitats del club, una cosa que sempre fem, però deixarem de banda per un dia i que no serveixi de precedent el Blood Bowl. El deixarem molt a banda avui i parlarem de batalles napoleòniques. Antoni ens explicarà, que és l'expert a l'associació sobre aquest tema, ens explicarà, ens farà com una... Bueno, si vols fer com una mini intro, què ens explicaràs, Toni? Ens pots fer un tastet? A veure, la idea és senzilla, una mica entendre que són el que anomenem batalles napoleòniques i sobretot incidir en com podem representar aquestes batalles napoleòniques, no? Quins reglaments hi ha, en quines escales, quins llibres podem trobar per l'ajuda i sobretot una mica treure-li la por, no? Realment, amb el món del wargame en figures, quan parlem de napoleònic, podríem dir que estem a lo més alt, no? O sigui, és com una evolució, no? Et fas gran i ja penses, ho he fet tot, me'n queda jugar a batalletes napoleòniques. Jo crec que podem començar molt abans perquè hi ha situacions molt divertides per poder representar amb aquest joc. Clar, o sigui que no és una cosa només de polla viejas, sinó que és una cosa que es pot començar de ben jove i com qui comença amb 40.000 o qui comença amb Blood Bowl o el que sigui. Molt bé, molt bé. A veure, ara, en el fons estem parlant d'emperadors, o sigui que 40.000 té un emperador, aquí també hi ha un emperador, tothom es fot de pinyos, però és que la tecnologia no és la mateixa. Bueno, i, bueno... canvies els volters per mosquets i ja està. Per mosquets i ja està, però crec que sí, que val la pena. El problema és perdre de por a diversos factors, no? Com per exemple, aquí sí que necessites un nivell de pintura alt, no pots pintar de qualsevol manera les figures, que per això donarem un recurs molt interessant, que ho deixeu per més tard. Tens que documentar-te històricament, o sigui, tens que llegir, perquè realment si no llegeixes et perds en aquest període. És un període molt complicat, estem parlant de l'inici de la Revolució Francesa fins a la derrota de Waterloo, passen uns 25-30 anys, i és que realment és una revolució a nivell mundial i costa. Jo porto uns anys i encara estic aprenent moltíssim i hi ha situacions que encara em perdo, imagina't. I he tingut sort de tindre uns bons mestres que m'han dit, vés per aquí, llegeix aquest llibre, fes això, i és una mica la idea d'aquest programa. Molt bé. Doncs, primer de tot, saludar els nostres espectadors, per exemple, el Borneli, que ens saluda, ens diu bona nit. Doncs bona nit, Borneli, aquí estem amb un programa especial. Bona nit. Espero que el gaudeixis, igual que el gaudirem nosaltres fent-lo. I res, sense més dilatació, com dic jo sempre, comencem per la primera secció, que aquesta sí que no s'ha mogut. Sí, la primera secció, que és el full parroquial, com ja coneixeu, on farem una pinzellada ràpida a tot el que ha succeït a l'activitat recent al club, bàsicament. Bé, doncs en el club, avui no ens il·lustrarem amb l'Instagram, ho hem fet d'una altra manera perquè hem fet com una consulta als socis perquè ens diguin totes les activitats, que ens ho diguin ells i no basar-nos només en les xarxes. I podem comentar, doncs, per exemple, que hem començat una lliga a 40.000, una sèrie de partides que es poden fer d'entre 1.000 a 2.000 punts. Ja no és aquella campanya flexible que havíem ideat abans de, just acabar el 2023, sinó que ara ja ens posem una mica més seriosos i comencen les partides
això, de 1.000 a 2.000 punts. L'objectiu és que la gent jugui, com sempre, però que cada vegada, a cada emparellament, la gent doncs, pugui decidir a quants punts es jugar entre aquesta forquilla de 1.000 a 2.000. I el requisit principal, el topall màxim és que només pots jugar una vegada amb cada participant de la lliga. I al final, doncs, entre totes aquestes partides es fa un recompte i es farà una classificació, però no hi ha emparellaments determinats ni res, sinó que és una cosa molt lliure. Després també tenim de Blood Bowl, parlarem una pinzelladeta de Blood Bowl. Acabem la jornada 2 i comencem la tercera jornada de la primera divisió. A el que és la segona divisió estem a la jornada 3, que ja l'hem acabat, i comencem ja la quarta jornada. A la segona divisió es dona més pressa. Després tenim la lliga paral·lela de Blood Bowl, perquè hi havia gent que no en tenia prou de Blood Bowl i vam fer una lliga paral·lela. Doncs continuem amb la lliga paral·lela de Blood Bowl. I també aquest diumenge vam tenir un torneig de Blood Bowl que va ser tot un èxit. Crec que eren 10 participants o alguna cosa així. I la veritat és que el va organitzar l'Àngel i no sé si també el va organitzar el Xote, i la veritat és que molt bé. Tenim fotos que hem de pujar per xarxes, així que en breu les tindreu i podreu veure l'ambient, que va ser espaterrant. Després també continuem donant-li a les partides de Bolt Action. Ja ho sabeu, hi ha una tarda que crec que és el dimarts per la tarda on s'està jugant a Bolt Action. I continuem amb Saga, que estem amb la segona missió de la campanya d'hivern. Saga amb el suplement dels Vikings, que també, doncs, a tope amb Saga també, un joc que ens encanta. A part d'això, també hem iniciat demos del Clash of Spears. Clash of Spears què és? Doncs és un joc així d'escaramuzes també, d'estil Saga, però amb un reglament una mica més profund i amb una mica més de joc. L'avantatge és que la majoria de gent que tenia Saga de l'edat d'Anníbal doncs podrà jugar a Clash of Spears, perquè estem jugant a l'època de les guerres púniques. És la mateixa escala i més o menys el mateix nombre de miniatures, així que si pots jugar a Saga en aquella edat pots jugar a Clash of Spears. Així que hem iniciat demos amb aquest aspecte. Després, The Old World, ja comencem amb les primeres partides. Hi havia gent que esperava aquesta versió, aquest joc, bàsicament, per fotre-li, sobretot la gent que venia de Fantasy. Doncs hem començat amb The Old World. També comença a haver moviment d'Age of Sigmar. Ja n'hi havia moviment, sobretot per part del Miquel Quint i en Joan Carles, però ja comença a haver un grup notable de jugadors d'Age of Sigmar. I després, amb el tema dels slots, o com jo els conec, el d'Escalèstric, hem iniciat la Fittipaldis Irregulars, que és com una espècie de format on cada mes pots anar al local i has de fer una sèrie de voltes, on tenim el comptador, i es registren aquestes voltes i entres en una classificació mensual. La gràcia és que cada mes canviem la categoria. Per exemple, a febrer estem amb la categoria de ral·lis, el mes que ve ens posarem amb la categoria de Fórmula 1 i anirem recorrent diferents categories. La veritat és que és una cosa que ha sortit així que no ens ho esperàvem i ha tingut molt bona rebuda i ja us podeu imaginar els piques que hi ha, la de fotos que hi ha amb els comptadors de voltes allà, la gent, mira, he fet tanta puntuació, he fet tanta l'altra, i ja estan allà a tope. I fins aquí seria l'activitat recent, que no és poca. Jo crec que aquest sistema hem anat molt... També el fet de que no estigui en l'Àngel ni el Cronos també fa que vagi més de cara a barraca, però jo crec que el que estàvem esperant ara realment és el tema de les batalles napoleòniques. I si et sembla bé, Toni, comencem amb el tema. Jo sé que per tu, Toni, jo podria deixar aquesta cançó i podria deixar-la sonar i
i no passaria res, no? Però, No. però tenim una obligació, tenim que parlar. Sí, tenim una obligació amb els jugadors, que s'han davant que cada vegada que la sento em posa la pell de gallina, la música aquesta que quan arribava l'emperador es posava i aixecava tota la passió, a l'elan, com li diuen els francesos. Però abans que res, sé que avui us posaré la mel a la boca amb alguns dels reglaments que parlaré, però ja us avanço, que l'objectiu d'aquest any del 2024 és portar el joc napoleònic a totes les escales al club. Estem parlant amb l'Associació Napoleònica de Wargames perquè com a mínim 2 vegades aquest any podem jugar a joc napoleònic a les escales més adequades, que són 15 mil·límetres i 6 mil·límetres. O sigui que de tot el que us parlaré avui, el que vulgui ho podrà tastar durant aquest any i a veure si creiem afició. Penseu que hi ha una escala, que és la de 28 mil·límetres, que ja han començat a jugar. Mosquete i Tomahawk, els que us heu fitxat per l'Instagram o us coneixeu, ja ha començat i ja hi ha gent del club que està pintant exèrcits. Sabem que hi ha un austríac en camí, sabem que hi ha un alemany de la zona del Rin en camí, sabem que hi ha un francès acabat, la cosa es anirà, increixendo i a veure si tot va bé, a final d'any, bàsicament el club es canvia el nom i es diu Napoleó. És una tonteria de les meves, no en feu cas. Aleshores, anem per feina. Molt bé. Doncs... Que s'anomena guerres napoleòniques. Això, què són les guerres napoleòniques? A veure, primer, Les guerres napoleòniques... disclaimer, jo aviso, jo sóc totalment neòfit, jo preguntaré i no em tallaré i els que en sàpiguen diran què fot aquest capullo preguntant el que pregunta, però potser els que no en saben diran, doncs mira, jo que he fet aquesta pregunta. Per tant, jo aquí estic, el meu objectiu avui és aquest, és aprendre i preguntar. Així que, endavant. Què són les guerres napoleòniques? A veure. Les guerres napoleòniques són totes aquelles guerres que van haver entre l'alçament de Napoleó com a emperador, inclús abans, com a general, i la seva caiguda després de Waterloo. És un període molt curt, estem parlant de menys de 20 anys, però hi ha una cosa interessant. Per entendre les guerres napoleòniques també tenim que entendre les guerres de la Revolució Francesa. I abans farem un petit repàs. O sigui, amb el món de la història militar hi ha èpoques, cada època té una espècie d'arma que és la majoritària en el camp de batalla i és la que acaba donant la victòria. A veure, si parlem de l'època clàssica, Grècia, Roma, la infanteria és la clau. A la caiguda de l'imperi romà va aparèixer la cavalleria. Des de la caiguda de l'imperi romà fins més o menys al final de l'edat mitjana, la cavalleria era la reina del camp de batalla, però la infanteria va tornar a agafar força i va recuperar armes del passat, com la pica, i va enfrontar-se a la cavalleria i la va començar a apartar com a reina del camp de batalla. Després va haver el procés de canvi amb la introducció de les armes de foc. Pensem que ja apareix l'artilleria a la Guerra dels 100 anys. Ja comencen a aparèixer els primers fusells i a poc la pólvora va agafant cada vegada més força, no? A les guerres d'Itàlia, el gran capitán venç a les tropes franceses bàsicament per una gran utilització dels primers mosquets i la primera acaparació de gent amb fusells i gent amb pica i comença l'època de los tercios, que jo crec que juntament amb les legions de Roma són les dues grans unitats d'infanteria de la història mundial. Però què passa? La cosa cada vegada va més amb la pólvora, l'artilleria cada vegada és més poderosa i al final, cap allà al 1700, comença l'edat de la pólvora. L'edat de la pólvora bàsicament és tot soldat d'infanteria, ja li treuen la pica, ja no té aquella espècie de llança llarga de 4 o 5 metres de l'època d'Alejandro Magno i se li dona un fusell amb una baioneta. I la pólvora ja és la reina del camp de batalla, juntament amb l'artilleria i juntament amb la cavalleria, les tres armes.
Què passa? Que tens que saber combinar aquestes tres armes. En un moment determinat la cavalleria és la reina, en un moment determinat l'artilleria és la reina i en un moment determinat la infanteria és la reina. O sigui, cap de les tres és capaç de dominar un camp de batalla perquè depèn de les situacions en les quals ell s'enfronta. És que... Aquesta nova idea va evolucionant fins a les guerres dels 7 anys. Federico el Grande, de Prússia, comença a treballar realment les formacions militars. I aquí arriba una cosa molt curiosa, no? De que com és que milers i milers de soldats van marcant el pas cap a la mort? Perquè és l'única manera de ser eficients. Penseu que els fusells són efectius a 60 metres. De 60 a 100 metres perden molta efectivitat i més enllà de 100 metres un fusell d'aquests mosqueter no té una efectivitat. L'única manera de poder fer mal és un grup compacte d'homes avançant en línia en formació tancada, en un determinat reben l'ordre de quiets, apunten, fuego, a 60 metres. I podem dir que a 60 metres li veus quasi la cara del teu contrari. Més o menys pots fer 2 o 3 disparos i quan ja no, agafes, cargues amb la baioneta i avances. I el que més aguanta, guanya. I el que no, es retira. Sí, a veure, hi havia una mortandat. Però tenim aquesta imatge de Hollywood dels camps de batalla plens de morts. Sí. No, no havia tants morts. Havia més gent fugint, havia més gent desertant, no era fàcil. I sobretot, recordem una cosa, el 90% dels soldats d'aquella època eren lleva, eren camperols que els havien donat un fusell i un uniforme i a combatre. Clar, disparaven a... Us podeu imaginar la moral. I disparaven a bulto, no? Com si diguéssim. Sí, a bulto. I a veure, no... és molt difícil. Hi ha molt d'entrenament, no és fàcil disparar amb això. El soroll, la pólvora negra fa una gran fumarera. Hi ha una cosa curiosa. La infanteria bàsica no intentava fer punteria. Intentava disparar tots a la vegada, que és quan realment és efectiu aquest tipus de combat. Com un efecte d'escopeta, no? Vull dir, o sigui, una perdigonada... Sí, com una gran descàrrega, ¿vale? I aquesta descàrrega és... Però clar, també penseu un detall. Quan més lluny, menys eficiència del projectil, amb la qual la possibilitat de fer mal cada vegada és a menys. Insisteixo, només fent aquestes masses compactes podem tenir una eficiència. El que passa és que comencen a aparèixer elements que comencen a trencar això, que és que davant de les unitats d'infanteria se li posa unes unitats d'ordre obert, totalment obert, que són els que llamarien els hostigadors. Són gent que van davant i fan una mica com guerra de guerrilla, hostigant el que tenen davant. I aquests hostigadors no són tampoc 4 matats, sinó són gent que els han buscat bàsicament baixets, àgils i amb una gran punteria. Aquests feien molt mal, perquè aquests era un tiro, un impacte. I quin era el seu gran objectiu? Doncs com a qualsevol tirador expert, buscaven els oficials. Clar. Els oficials, sobretot a la guerra dels 7 anys i a les guerres més a les napoleòniques, acostumaven a anar a cavall, amb la qual era un objectiu perfecte. Després, els sergents eren molt fàcils identificables, portaven una pica. Si tu eres intel·ligent i començaves a disparar contra els mandos i les tropes no tenien algú que les aguantés, les tropes tendien a fugir. I també el factor psicològic, de compte l'oficial que aniran a per ell, no? Això també et fa... Correcte. O sigui, la mortandat d'oficials a la guerra dels 7 anys es calcula que entre el 60 i 65% dels oficials que van combatre van morir. Perquè es demanava que l'oficial estigués a primera línia i era l'element de moral. Llavors, era així. Després la cosa ja va canviar. I sobretot, molts soldats no fugien perquè a darrere hi havia el que més por li feia, que era el sergent. Tota aquesta manera de fer la guerra va arribar a la Revolució Francesa i va canviar. Va canviar perquè va aparèixer la massa. La massa. I com estem en un club que juga a Warhammer, serà fàcil entendre-ho.
Quan va haver la Revolució Francesa, va ser, bueno, això, França va declarar, va tallar el cap al rei, aunque recordo que no van ser els primers en tallar el cap a un rei aquí a Europa, van ser els anglesos en Cromwell uns quants anys abans, però d'igual, qui es porta el mèrit són els francesos, i hi ha una república. Clar, totes les monarquies es posen les mans al cap i volen fer fora aquesta república i envien els seus millors exèrcits. Prússia, Anglaterra, Àustria, Espanya... Clar, enviar exèrcits semiprofessionals, gent preparada, però són minories, serien com elfs. Elfs molt bons, però són 4. Sí, sí. Vale? França no està disposada a cedir els drets que ha aconseguit. I aquí aixeca a les masses d'orcos, a l'estil francesos, portant el símbol francès, La horda. la horda directament, amb un fusell, Mhm. avançant, amb una bogeria, sapiguent que no n'hi ha un demà, amb una mica d'ordre, tampoc era la horda, sinó que havia una mica de disciplina, hi havia ordre, però imagineu unes immenses columnes de persones a bayoneta avançant contra unes línies que sí, mataven, no? Però en el fons aquella horda arribava i feia fugir aquelles tropes professionals, però poques, que no estaven acostumats a lluitar d'aquesta manera. La quantitat per sobre de la qualitat, no? Sí. Quan analitzes les batalles de la Revolució Francesa, al·lucines, perquè és això. Però sobretot la passió, no? El grit, o sigui, és... Però no hi ha res... Quan tu poses a un poble entre l'espasa i la paret, realment la victòria és sempre teva. O sigui, hi ha molts exemples a la història que això Clar, ha perquè no passat. tenien potser res a perdre, no? Vull dir, el seu Correcte. I futur volen guanyar. es basava en guanyar. Sí. Vale, estem al final de la Revolució Francesa, estem a l'època de Robespierre, apareix un jove oficial que venia de Còrsega, no sé, suposo que a més d'un ja li començarà a sonar. Aquest jove oficial que va estudiar artilleria va rebre la influència i va llegir moltíssim, o sigui, a veure, Napoleó era un gran lector, o sigui, per les nits a dures penes dormia 3-4 hores, qualsevol manual militar que queia a les seves mans se'l llegia. Havia gent molt bona, per exemple, havia un general d'artilleria que havia organitzat tota l'artilleria per calibres, perquè si no, de veritat, era un despiporre a nivell logístic. Cada canó el feien d'una manera diferent, amb la qual era impossible mantenir una logística amb aquests canons. I Napoleó va agafar totes aquestes eines, tota aquesta manera, i va organitzar uns exèrcits i sobretot va fer aparèixer una cosa que els francesos van ser els primers i van trencar la manera de fer la història de fer la guerra, que és organitzar cossos d'exèrcit, en el qual hi ha grups de divisions, però independents. Què vol dir? Que no tots van a una. Imagineu abans de les guerres napoleòniques, les formacions militars eren una immensa cua de soldats amb els seus colors, a darrere tot un gran tren logístic. Aquí no, aquí es van organitzar per divisions que estaven dintre d'un cos d'exèrcit. Aquest cos d'exèrcit tenia enginyers, tenia cavalleria pesada, tenia el seu propi alto mando i eren autònoms. I abans, què feia Napoleó? Organitzava aquest cos d'exèrcit, li donava autonomia, que era molt important. Això de donar autonomia a tots els militars europeus es van posar la mà al cap i no entenien com podia donar tanta autonomia i perdre el control sobre aquestes unitats, i va ser clau, perquè el que feia era que es movessin per la seva manera, però feia que sempre es trobessin a la batalla coordinades, i això és el que en principi li van començar a donar les victòries. Amb això em va trencar i sobretot va començar a treballar una de les grandes armes que fins ara ningú havia pensat en ella, que era la logística. Si un soldat menja, lluita. Si no menja, no lluita. És així de senzill. Vale, llavors, com es divideix en aquell moment les tropes? Sobretot s'organitzen al voltant del que anomenem el batalló. Amb el batalló hi ha unes 4 o 6 companyies, de les quals la primera és la dels granaders. Els granaders tenim que entendre que són els soldats més professionals, més veterans, els que sempre es queden a segona línia. Si els primers soldats no són capaços d'arreglar el problema, ho arreglen ells. Llavors, quan estan amb ordre de formació,
A la banda dreta sempre estan els granaders. A la banda esquerra està la infanteria lleugera. La infanteria lleugera és aquella que és capaç de lluitar amb ordre tancat, sí? I amb ordre obert. O sigui que són gent molt bona. Per què? Perquè si en un moment determinat algú té que entrar en una ciutat, són ells. Que si algú té que anar a un lloc on l'orografia del terreny no sigui l'adequada, són ells. O sigui, són tropes molt bones. I al mig estan les companyies menys formades, vale? Les més bisonyes. I els granaders quin punt fort tenen? Quina especialitat tenen? Els granaders van néixer a la guerra dels 7 anys per llançar granades, tal com són. Granades rústiques, que eren bàsicament unes cassoletes amb pólvora, i eren els més valents i sobretot els més alts i els més forts. El granader en aquest moment és els més veterans, el soldat més professional, i sobretot és el que en un principi tothom s'acaba fixant perquè saben que si hi ha problemes és ell el que arreglarà aquests problemes. És un efecte moral. Vale. I aquests I sobretot estaven... molts d'aquests granaders van acabar desembocant cap a la Guàrdia Napoleònica, que era la unitat d'èlit que sempre estava a darrere, perquè si realment hi havia algun problema durant la batalla, qui acabava donant moltes vegades la victòria era això, fer entrar a la Guàrdia. Era com el concepte aquest romà del triari, que està darrere, que si... Era el concepte del romà d'imperial. Quan entrem a la legió romana, el primer cohorte són 200 homes. Un cohorte a Roma sempre són 100. El primer cohorte de totes les legions són 200. És la companyia més bona. El centurió més veterà és el que mana aquest cohorte. Són els soldats més professionals, els més bons del batalló. Aquells que, en un principi, sí, sobretot insisteixo, hi ha un problema, són els que són capaços d'arreglar-lo. Vale. Llavors, l'armament, el que us deia, l'armament bàsicament és un mosquete. Aquest mosquete, cada soldat portava de 60 i 40 projectils. Aquests projectils els tenim que entendre que estaven dintre d'una bossa, com una espècie de paper, que dintre del paper hi havia la pólvora i la bala. El soldat la trencava amb la boca, la introduïa pel canó, la prensava i disparava. Una companyia o un batalló entrenat era capaç de disparar 2-3 vegades per minut. Els anglesos van arribar a ser capaços de disparar 4-5 vegades per minut. Però, a veure, és el que diem, l'eficiència és a 60 metres. Tens que apropar-te a 60 metres perquè la cosa realment funcioni. També van començar a aparèixer els fusils que tenen l'ànima ratllada. Què vol dir això? Són fusells que arriben més lluny, 150-200 metres, però tenen més dificultat de càrrega. Qui feia servir aquests fusells? Els que eren els hostigadors que he comentat abans, que estaven davant de la línia i feien una mica funció de francotirador. Per això el francotirador entre moltes cometes, perquè el concepte francotirador no és el que nosaltres vam poder més endavant, poder ara això, parelles de soldats que són capaços de quedar-se un temps. A sobre que es posen a primera línia, no? De manera mig desorganitzada, disparen i se'n van. Vull dir... Sí, però sobretot això, quan entenem les guerres napoleòniques entenem una formació tancada. Davant d'aquesta formació tancada, formació tal com allò que tots tenim al cap, hi havia les ordres aquestes dels hostigadors, bàsicament, com diu, hostigant. És que no tenen cap més història. Serien com els foners. Els foners que quan jugàvem les guerres d'Anníbal, doncs algo semblant, a tocar els nassos. Però què passa? Eren molt efectius. Quin era el problema dels hostigadors? Que eren molt febles davant de cavalleria. Amb la qual cosa, si la cavalleria estava a prop, la cavalleria es feia sortir molt ràpidament perquè això. Llavors, torno a repetir, és aquesta història de les guerres napoleòniques amb la qual tu tens 3 armes, artilleria, cavalleria i infanteria, i tens que anar jugant amb elles en quina situació les pots fer servir i en quina no. És la combinació de les 3, no et pots basar en una. Més o menys la proporció seria entre un 60 i un 70% seria infanteria, un 20-25% arribaria a la cavalleria i un 5-10%, els russos sobretot, seria artilleria. Penseu que l'artilleria era molt cara i sobretot la formació dels artillers no era gens fàcil. Però clar, després estava l'altra canaina del soldat,
que és la baioneta. Mhm. La baioneta, imagineu, bueno, la típica com un ganivet llarg, de 30-40 centímetres. El mosquete feia bastant, entre 1,70 m, 1,80 m, em sembla recordar, o sigui que quan posaves la baioneta era quasi com una llança. Sí, sí. I efecte psicològic era impressionant veure avançar amb aquesta baioneta. I abans, aquí apareix com es formava aquesta gent. Hi havia 3 maneres de formar-les. Si volies fer tir, et formaves en línia. Una línia d'homes, més o menys cada companyia ocuparia uns 100 metres, en 2 línies, ¿vale? I abans deien ordre de foc i disparaven. ¿Vale? Era la manera més eficient per disparar. Els anglesos no feien una doble línia, sinó que feien una línia només. Així ocupaven més espai i per ells eren més eficients. I és cert, els millors tiradors de tota la guerra eren els anglesos. Però en canvi, quan tu volies atacar amb baioneta, feies com una columna. O sigui, tancaves amb una formació de 4 o 6 soldats davant i tota la companyia i tot el batalló a darrere format, calada la baioneta, avançant cap a l'enemic. Això feia trencar les línies. Sí. Què passa? Que això era feble al dispar d'artilleria. Vale? Per això, torno a dir, si quan juguem o quan ballem, sempre tenim que vigilar què fem en un moment determinat, si es posem en línia, si es posem en columna o es posem en marxa, en quadre, com ara explicaré, perquè cada cosa serveix per un tema. No pots sempre fer servir la línia perquè és molt feble per quan t'ataquen. I la tercera formació, la més espectacular, és la del quadre. El quadre és el que es veu al dibuix que hem posat aquí davant, els soldats fent un quadre amb la baioneta calada per protegir-se d'un atac de la cavalleria. Era el més eficient, 100% fiable, per una simple raó, el cavall no és tonto. Un cavall, el que veia amb un quadre, era una paret, i un cavall mai anirà contra una paret, i menys si té punxes. Clar. Amb la qual cosa, per molt que dominessis el cavall, mai aconseguies que el cavall anés en línia recta contra un quadre. Però quin era el problema del quadre? Que com a prop estigués l'artilleria o estigués la infanteria, era molt fàcil carregar-se aquest quadre. Sí. Torno a el que sempre dic, de que en funció de en quina situació estàs ficada dintre la batalla, faràs una formació, o línia, o columna, o quadre. És un pedra, paper, tisora. Sí, totalment. Sí. I abans, el paper de la cavalleria. El paper de la cavalleria és totalment en funció de quin tipus de cavalleria tens, la faig servir per una cosa o la faig servir per una altra. Hi ha 3 tipus de cavalleria. La cavalleria totalment pesada, amb el qual és un recordatori de aquella cavalleria medieval, no? Els cavalls més grans, ells portant curassa i carregant amb una espasa passada per trencar el que fos. Catafractos, no? I coses d'aquestes. Sí, però això sí, com a record de l'antiga armadura només portaven un peto. Els francesos eren per davant i per darrere, els prussians i els austríacs només per davant, l'espasa era llarga i recta, i això era per això. Però sempre te la quedaves en segona línia i era la teva gran eina per un moment determinat fer-la servir. Però si l'avançaves en situacions com com hi ha un quadre, no serveix de res. I és el que li va passar, per exemple, als francesos a Waterloo, que els anglesos van formar en quadre i van perdre tota la cavalleria en aquesta situació. Després estaven el que anomenem la cavalleria mitja, que serien els dragons, cavalleria lleugera, però no cavalleria lleugera com la cantarem, sinó cavalleria que era capaç de desmuntar i lluitar a peu i muntada. I després hi ha pròpiament la cavalleria lleugera, els famosos hússars. Per què servia la cavalleria lleugera als hússars? Bàsicament, per hostigar, per fer reconeixement i per perseguir. He dit que a les batalles napoleòniques la moral és molt important. Si el soldat surt corrents, sap que darrere seu qui hi haurà serà la cavalleria lleugera perseguint-lo i fotent-li tacos per l'esquena i massacrant-lo o intentant-lo agafar presoner. Per això serveix la cavalleria lleugera. No llançaràs mai cavalleria lleugera contra un quadre ni contra una línia perquè no és la seva funció. Amb la qual cosa, el que diem, tens una sèrie d'eines i les fas servir. I per acabar, tenim l'artilleria. L'artilleria estava basada en uns calibres per el que seria el pes del projectil, que va de 3 a 12.
3, 4, 6, 8, 9 i 12. L'artilleria més passada seria la de 12 lliures. Imagineu una pilota de 12 lliures, és realment important. Però això sí, a quan arribava? Estem parlant de 1.000 metres. O sigui, si ara, per exemple, parlem de l'artilleria que s'està fent servir a Ucraïna, estan arribant a 30-35 quilòmetres. En aquest moment estan arribant a 1.000 metres. I una cosa interessant és que ja comença a aparèixer a l'obús. I què és? La típica artilleria napoleònica és jo agafo una bola de ferro i la llenço contra les unitats d'infanteria i amb el rebote, com si juguessis a bolos, vaig tirant soldats. Sí. O sigui, hi ha casos, han vist, que una bola d'aquesta és capaç de matar 32 soldats. Amb els rebotes, amb diferents unitats. I l'efecte psicològic. O sigui, aquelles boles, allò, et carreguen una cama sencera, un cap, el que sigui, ¿vale? Però no és l'efecte aquest Hollywood de que cau i al caure explota com si estigués plena No, això és l'obús. Això és l'obús. Vale? L'obús és quan el projectil té un temporitzador primitiu, perquè estem parlant de l'època napoleònica, i fa explotar. I això és molt efectiu en tiro parabòlic. No són morters, vale? Però sobretot, si tu tens un enemic a darrere d'una petita trinxera, i no que penseu que trinxeres tipus Primera Guerra Mundial, l'obús és molt efectiu perquè col·loca el projectil dintre d'aquella línia defensiva, i fa sortir els soldats. Vale? Però l'obús també apareix bastant tardío. O sigui, la típica artilleria napoleònica és l'artilleria del rebote. Sí. L'ideal és posar-la amb un peu, allò que seria en pla, disparar-la i que vagi rebotant. Per exemple, a Waterloo va haver l'anècdota de que Napoleó no la va poder fer servir efectivament contra els anglesos perquè com es va passar quasi 8 o 9 hores plovent, quan el projectil arribava al terra no rebotava, es quedava dintre del terra perquè el terra estava moll. I el fet del rebot, una sèrie de situacions. I el fet del rebot és el que fa que sigui tan efectiva amb columnes. Correcte. No? Perquè el rebotar s'endú mitja filera. Sí. Vale. I després està un altre detall. Vigila, perquè si carregues molt a prop de l'artilleria fa servir metralla. Hi havia el que és el cànister, que eren projectils plens de boles petites de ferro, que a distància molt curta es disparava i era allò, com una escopeta. Imagina't el mal que faria a la unitat. Estava feta per això, per quan estava massa a prop la infanteria, fer servir aquest tipus de projectils per fer-la fora. Però el que sí és interessant és que l'artilleria ja comença a ser estàndard. Es comença a estandarditzar uns calibres. Per què? Perquè la logística que va darrere sigui fàcil tornar a portar munició cap a aquests canons. Clar. Igual que la munició dels projectils. O sigui, fins ara la logística no havia sigut tan important com a l'època napoleònica i l'època napoleònica més enllà. L'ambulància, com la coneixem, d'un carro capaç de portar 4 o 8 ferits, apareix a les guerres napoleòniques per part francesa. Hi ha una gran preocupació d'intentar treure els homes del camp de batalla ferits per curar-los, perquè si no la mortalitat és salvatge. O sigui, hi ha tota una sèrie d'elements que apareixen a les guerres napoleòniques que fan que marquen ja un previ a el que serien les guerres modernes. I abans, quan hi ha el gran canvi? Perquè encara estem a l'època de la pólvora. L'època de la guerra de la pólvora acaba a la guerra franco-prussiana. Les guerres napoleòniques acaben el 1815. La guerra franco-prussiana és el 1870. Per què? Perquè apareix la metralladora. Apareix el fusell de repetició. Amb la qual la cadència de tiro fa desaparèixer aquesta manera de fer la guerra i obliga el soldat a obrir-se. Ja no pot estar com un estaquirot allà format, perquè la cadència de foc fa que mora. Amb la qual obliga el soldat a obrir-se, obliga el soldat a tirar-se cos a terra. Hi ha també l'anècdota que un dels primers generals que va manar cos a terra va ser Wellington a Waterloo, i més d'un soldat va dir que a terra, i això va salvar que més d'un cop d'artilleria matés a una unitat. Però va ser quan va aparèixer l'arma de foc, com la coneixem ara, les ametralladores i la foc de cadència, va fer que el soldat s'obrís, dispersió total, i és com ara fem la guerra. Ja no oferim un blanc en forma de companyia formada. Però hi ha un tema molt important, i això ve de quan vaig estar a l'exèrcit, que ja em van fer entendre
la importància de fer desfile i orden cerrado. És la manera que tens que 100 tios, 200 tios, t'obeeixin tots a la vegada a una ordre. Si tu fas formació d'aquesta de desfile, estàs aconseguint que 150, 200, els que siguin, facin el mateix al mateix moment. I a les guerres napoleòniques és clau. I el Perquè, per mateix exemple, ritme, també. el ritme. Tenen que passar un determinat de línia a quadro, potser tenen que tornar a formar amb columna, i tot això ho mana un sergent en boca d'un oficial. Si la gent no està realment a una, fer aquests moviments al camp de batalla no és gens fàcil. I això només ho aconsegueixes amb l'orden cerrado. Clar, i això és una cosa que cinematogràficament ho veus i dius, com podia ser que les batalles d'aleshores fossin gent que va en fila, es planten un davant de l'altre, es comencen a disparar, i jo penso, clar, veient les pel·lis de la Segona Guerra Mundial, què fan? Que no es tiren cosa a terra o busquen posar-se a cobert o jo què sé. Clar, hi ha raons de tipus d'organització i d'optimització de les ordres, no? I sobretot de la tecnologia. Torno a insistir, el poder de foc de les armes no tenia res a veure amb el que va haver 50 anys més tard i 100 anys més tard. O sigui, imagineu la cara dels soldats quan van aparèixer les ametralladores. I sobretot a la Primera Guerra Mundial. O sigui, a la Primera Guerra Mundial, a l'inici, al 1914, encara hi havia càrregues de cavalleria contra unitats amb ametralladores. No. Mira, si teniu oportunitat, hi ha una pel·li molt dura que per mi em va deixar el cor trencat, que és Caballo de Guerra. Caballo de Guerra és l'utilització dels cavalls a la Primera Guerra Mundial. I es veu una d'aquestes càrregues estúpides contra les línies alemanes amb les ametralladores. Clar. Per què? Perquè encara hi havia una mica el concepte de guerra napoleònica i als anglesos, amb això, els va costar moltíssim trencar el és un xoc de generacions, no? Com si diguéssim. Sí. Però també no només va aparèixer l'ametralladora, jo m'imagino que també a nivell de fusells que no eren automàtics, van augmentar també la precisió, la velocitat de càrrega. Els francesos van aparèixer a la guerra de franco-prussiana, en vez de carregar el fusell per el que seria la boca de canó, el carregaven per darrere, o sigui, per el que seria una avantcàrrega. Això va fer una quantitat de rapidesa de disparo que els prussians es van trobar amb un problema sèrio. Però, clar, van respondre tecnològicament també fent un fusell d'aquestes característiques i va aparèixer el Mauser. I va aparèixer a l'acció de Ball Action, que és el cerrojo endavant i endarrere. Després van aparèixer els peines, que és agafar 5 bales, 5 projectils, perdó, i introduir-los els 5 a la vegada. I després ja van començar a aparèixer les primeres subfusells, les primeres ametralladores amb els carregadors de 15 i 20 projectils. Però el que sí tenim que tenir molt clar és que la nostra concepció de veure aquestes línies avançant i tirant-se tiros sense trencar la formació és que era l'única manera de ser efectius i no es podia entendre una altra manera. I si realment no eres capaç de combatre en línia, per això estaven les formacions com els hostigadors o la cavalleria lleugera o coses d'aquest tipus. Però sobretot plantegem-nos que la immensa majoria d'aquests soldats que veiem a les guerres napoleòniques són camperols o són gent de ciutat que reben una formació militar bàsica i ja està, i no és gens fàcil. Molt bé. Doncs jo crec que amb aquest bloc hem parlat una mica del que són les guerres napoleòniques, així, una panoràmica brutal ens has presentat, però ara, clar, nosaltres, ens agrada la història, però també som jugadors, no? Som jugadors de jocs de guerra, de wargames, i també parlarem de com jugar aquestes guerres napoleòniques, no? Quines opcions tenim per portar a la taula les batalles d'aquella època i que també ens has explicat. A veure, les opcions és si volem jugar una batalla napoleònica, ens estem sensació de batalla napoleònica. Molta gent. O sigui, aquelles formacions, ¿vale? Això ens ho permet una escala com 15 mil·límetres o 6 mil·límetres. Aquí està una de les grans gràcies, que és el que portarem al club, que són batalles amb 6 mil·límetres.
Això permet aquella sensació de batalla napoleònica perquè realment veus tota una formació de tropes, bàsicament infanteria, cavalleria i una mica d'artilleria, i tens aquesta història d'una batalla napoleònica tal com tu te la pots arribar a imaginar. Hi ha un país, que són els anglesos, que li s'agrada molt fer batalla napoleònica en 28 mil·límetres. Però una batalla napoleònica en 28 mil·límetres, sí, la pots arribar a fer, però quan és massa gran, són masses figures, se t'escapa l'escala, la taula no hi arribes, queda molt bé com a pessebre, però no és funcional. Sí. O sigui, la nostra escala típica de Warhammer, la de 28-32 mil·límetres... Sí, o Bolt Action, o Saga... O Bolt Action. Això està molt bé per nivell tàctic, per això està Mosquetí Tomahawk. Però deixa'm començar per mi un dels millors reglaments que hi ha en aquest moment, i m'agradaria, si pots posar la primera web. Exacte, sí. Anirem il·lustrant per als que ens esteu veient, els que ens esteu escoltant, doncs mira, Vale. però... És fàcil. Bàsicament entreu a Google i poseu Sam Mustafa Wargames. Exacte. El senyor Sam Mustafa és un creador de jocs americà que ha creat una sèrie de jocs de moltes temàtiques. També és escriptor. I la idea d'aquests jocs és sintetitzar un conflicte per fer-ho jugable. El que més, per exemple, ens agrada és que ell és capaç d'agafar una època, sintetitzar-la, fer un reglament fàcil en el qual tu vegis representat aquella època i no acabar amb mal de cap. Per què? Perquè el problema que tenen molts reglaments és que fan servir a vegades masses modificadors. Sí. I amb els jocs napoleònics passa molt. O sigui, a l'accés de modificadors, aplico aquest +1, menys 1, al final acabes boig. Sam Mustafa, amb els seus reglaments, intenta fer-ho el mínim possible. I jo, que he jugat a uns quants d'ell, jo crec que ho ha aconseguit. El primer que us vull comentar és la Salle. Aquí teniu el Sam Mustafa. És una màquina. Penseu que ha fet jocs de Segona Guerra Mundial, com el Rommel, ha fet Naval Segona Guerra Mundial, napoleònics, en té 2, ha fet un dedicat a l'època de la il·lustració, la guerra dels 7 anys, i jo crec que és un dels millors creadors de Wargame. I els jocs que portarem al club són seus. Un és el que ara mostrarem, que és el La Salle. Ui, aquí. El La Salle està basat en un... de veritat, m'agradaria que féssiu un petit exercici i poséssiu La Salle a Google i veureu un personatge que no entenc com no se li ha fet una pel·lícula a aquest senyor. Era general d'Hussars, com una cabra, un boig de seguidor de Napoleó, i una cosa que no se li pot dir mai és que no era un covard. Sempre estava amb la pipa a la mà, era la seva manera ell de bastó de mando no en portava, i la Salle, doncs això, va ser la gran representació de l'Hússar carregant amb tota valentia i sense cap tipus de por. La Salle és un reglament, sobretot, per 15 mil·límetres, en el qual tu, a la seva web, et pots baixar en PDF la manera de fer els exèrcits, és totalment gratuït, i fer exèrcits és molt fàcil, o sigui, és una manera molt fàcil de llistes d'exèrcit. Aquí és una de les seves crítiques, que és massa simplón a l'hora de no intenta buscar la recreació dels 54 regimientos que va lluitar aquí, que va fer això, no. Ei, les unitats franceses tenen això i això, ¿vale? I això permet fer unes llistes d'exèrcit força ràpides. Està enfocat per 15 mil·límetres i la idea és jugar a una escala d'això, de 3 o 4 batallons, enfrontant-se entre ells. Funciona pel sistema de punts i amb una taula de 1,80 m per 1,20 m, sense cap tipus de problemes. Ara arriba el segon, que seria el Blucher. Blucher és un altre personatge, també recomano que el busqueu per Google. Aquest és prussià.
Aquest és realment el guanyador de la batalla de Waterloo. Waterloo la van guanyar els prussians, no la van guanyar els anglesos, però els anglesos la van portar a la fama. Els prussians van aparèixer pel flanc francès i van destrossar els francesos quan aquests estaven a punt d'assaltar les tropes angleses i no sé què és el que hagués passat si no hagués arribat Blücher. Blücher és algú que va ser derrotat pels napoleons, per les tropes napoleòniques a l'inici de les guerres napoleòniques, odi etern cap al francès, borratxo, mujeriego, però que era capaç d'aixecar una passió amb els seus soldats que els seguien fins a la mort. I abans havia bo perquè la seva mà dreta era tot el contrari que ell. Era centrat, tenia clares coses, i realment què és el que feia? Qui donava les ordres veritables era el seu mà dreta, però qui posava la cara era l'avi Blücher, i que era realment qui aixecava la passió. Veure un avi damunt d'un cavall assaltant a les posicions franceses, a veure qui no el seguia. Què és Blücher? Blücher és un reglament a 6 mil·límetres, aunque sé que hi ha gent que el juga a 3 mil·límetres, i és el joc que millor representa les grans batalles napoleòniques. Es juga amb una base de 8 centímetres per 4, en el qual tu poses unes formacions de figuretes a 6 mil·límetres. Aquells que no li agraden pintar és ideal, perquè en 4 colors queden superxules i com no les veus al fons no veus al taulell, no tens que buscar el detall, sinó que tens que buscar el color, et corres una mica la peana, i cada una d'elles pot representar un regiment o un batalló i et permet muntar una gran batalla amb unes taules. Per exemple, el dia que les fem al club, la batalla de Blücher, si tot va bé, farà entre 3 o 4 taules de 1,80 m per 1,20 m. O sigui, amb aquesta taula, en un cantó hi haurà 6 o 8 generals, portant un grup a un exèrcit i a un altre. I abans hi haurà un general en cap, que és el que bellugarà els daus i començarà a donar ordres. És el més semblant a una batalla napoleònica i s'aconsegueix amb aquest joc que es diu Blücher. O sigui, en diferència amb el La Salle, diríem que és una escala menor, per tant, pot representar una batalla una escala més gran de batalla, no? Correcte. Però després, a nivell de mecàniques, és semblant? A nivell de mecàniques s'hi semblen molt, perquè una cosa que té el Sant Mustafà és que agafa com uns motors del joc i que són capaços que el reconeixes amb els seus jocs, no? O sigui, a la que has jugat a un joc i comences a agafar un altre i dius, esto me suena. Té com un core, no? Té com un core comú, més o menys, i després va afegint... Més o menys, sí. I són molt fàcils, són de veritat uns reglaments molt fàcils. Tenim la sort que hi ha una sèrie d'enamorats del Wargame i d'aquesta època que ens han traduït a la llengua de Cervantes aquests reglaments. Sabem que no tothom és capaç de llegir o no vol llegir en anglès. Blücher i La Salle estan traduïts al castellà a nivell fan, ¿vale? Això quedi clar. I això fa que el seu accés sigui molt més fàcil. I després, a nivell de trobar miniatures i trobar material per fer-te l'exèrcit, és fàcil, difícil, costa de trobar? Ara costa de trobar. Costa de trobar perquè el Brexit amb això ha fet molt de mal. El problema dels 6 mil·límetres és que són 2 marques i són angleses i ja sabem el que és demanar a Anglaterra. El que passa és que pots arribar a trobar alguna cosa per a Espanya. O una altra opció és trobar gent que ja el té i que se'l ven. I el tema d'impressió 3D amb 3 mil·límetres és factible? També funciona. En 3 no ho sé, en 6 sí. Tinc companys que imprimeixen i sense problemes. És una altra gran opció fer servir la impressora 3D. Sé que costa una mica més trobar cavalleria, però sé que en un principi hi ha força d'arxius on poder trobar figures a 6 mil·límetres. El que jo recomanaria, que si us voleu començar a informar i això, cap problema, però el que sí que m'agradaria que veiéssiu primer una batalla i a partir d'aquí mireu les opcions. M'agradaria veure si aquesta primavera podem muntar la primera trobada napoleònica al club. La meva idea és fer un matí de Blücher i una tarda de La Salle i que cada un provi el que més li gusti, o si vol provar els dos, que provi els dos, sense problemes. Molt bé. Vale? Després hi ha un altre reglament, que és el Battle Empire,
Battle Empire és un reglament francès. Aquest reglament francès està fet per l'Hervé Carrier. Potser alguns de vosaltres us sonarà a l'Arte de la Guerra, que també és un altre reglament de 15 mil·límetres que va des de l'època sumèria fins a l'època medieval, però el Battle Empire és bàsicament un reglament de guerra napoleònica. El millor d'aquest joc, el millor són les llistes. Les llistes de Blucher i les llistes de la Salle poden arribar a ser pobres si vols fer un detall d'una batalla o del coneixement napoleònic. En canvi, les de Battle Empire estan currades a uns nivells brutals, amb unes llistes que representen realment qui va lluitar en aquella batalla. I té un sistema de joc que no està gens malament, en el qual tu tens una sèrie de divisions i cada divisió li poses una ordre i aquella ordre és la que farà, i per canviar-li el general té que enviar algú perquè li faci un canvi. O sigui, una mica la representació de en un camp de batalla era molt difícil canviar ordres i dominar i fer canvis perquè no n'hi ha una ràdio, no n'hi ha una manera de fer arribar aquesta informació. No hi ha aquest efecte... O sigui, normalment els jocs els juguem com si fóssim déus, no? Sí. Que tenim visió de tot, i les unitats saben el que passa en el flanc oposat i en base a això reaccionen i tot és com tot molt omnipresent. Aquí ho saben representar amb aquest sistema, no? Està bé. Vale. El problema d'aquest reglament, i és del que queixo sobretot, i no sóc l'únic, és que és caòtic a nivell d'edició, no? O sigui, les coses a vegades es contradiuen, han fet segona edició i ha millorat, però no és un reglament fàcil per poder entendre. A part, la segona edició que ha millorat està exclusivament en francès. Es va fer una edició amb la llengua de Cervantes, però la segona edició no es farà amb la llengua aquesta, perquè no n'hi ha quòrum. Mira, el problema del Wargame napoleònic, no sé si us en recordareu quan estudiàveu la història d'Espanya, que quan arribàveu a l'època de la Reconquista hi havia el famós Reino de Taifes. Els reinos de Taifes, d'aquests musulmans, que eren tota una sèrie de regnes dividits entre ells i cada un anava a la seva història. Vale. Amb el Wargame napoleònic passa això. O sigui, no hi ha un reglament, com per exemple Vol, o Flames, o Warhammer, que més o menys pot unificar a tota una afició. Ja. A Saragossa poden jugar un, a Madrid poden jugar un altre, a La Corunya juguen un altre, a Barcelona en juguen diversos. O sigui, no hi ha una manera d'unificar els jugadors i poder fer trobades amb un reglament. Cada un vol jugar el seu reglament i defendrà el seu reglament com poden defendre els anglesos la posició a Waterloo o els francesos a el que seria Austerlitz. I abans això costa. I abans, què hem fet? Amb l'experiència, acabes trobant aquests reglaments que et sents més còmodes, que tens un petit col·lectiu en el qual hi creus, i això ho hem trobat amb els reglaments del Sant Mustafà, tant a la Salle com al Blucher. Però el Battle Empire, m'agrada comentar-ho per això, no? Perquè és el que té les millors llistes napoleòniques, en diferència, el que millor pot representar les batalles, i té un motor de joc molt bo. La llàstima és que no és fàcil entrar a jugar perquè el reglament no està ben clarificat. Bueno, però jo crec que està bé perquè has proposat el contrapunt dels reglaments de Sant Mustafà, que potser pequen de bàsics o de genèrics en quant a llistes o en quant potser a mecàniques o reglament. Correcte. I has posat el contrapunt del Battle Empire, que té molta més profunditat en llistes, que segurament en tema de regles també és més profund, segurament també deu ser més dens el reglament, però està bé tenir opcions per tots els gustos. Bueno, i després està una de les opcions que més m'agrada, si el passes al següent, que era... No, això és el Battle Empire. Això és la portada... Sí, espera. Sí, Black Power. Vale. Aquest reglament m'encanta perquè pots jugar amb aquest reglament totes les batalles, si és caramús, si és el que se t'ocorreixi, des de la Guerra de Successió fins les guerres abans de la Guerra Franco-Prussiana. O sigui, és un reglament que et proposa tot el que és la pólvora negra, aquesta època que abans he comentat. És un reglament per gent que el que vol és treballar-se l'escenari previ. No hi ha un sistema de llistes, tu tens que fer la llista
amb el que tu has trobat a la història, parles amb el teu company i dius, mira, jo portaré això i tu portaràs això. És un intent de representació de les batalles molt molt treballat, que és una cosa que m'agrada molt. A veure, jo a vegades gaudeixo més amb el previ de la partida i el després de la partida que durant la partida. Sí. O sigui, m'agrada buscar la informació històrica, m'agrada preparar les llistes. Faig la partida. La partida poden passar moltes coses. I després comentar-ho amb una cervesa o el que em vingui de gust a la mà, què és el que ha passat durant la partida. Per mi són les 3 fases. Black Power és un joc fet per això, per crear amb els amics, per muntar aquestes batalles. Està pensat sobretot per jugar amb 28 mm i et permet jugar tota aquesta època. Però què passa? És una manera de jugar que et té que agradar o no. I insisteixo, és la manera que més agrada a jugar a Anglaterra. Els anglesos són així jugant. Sí. No busquen tant la llista, sinó la representació històrica, quedar, preparar, jugar i veure pintes. I ara anem a l'altre que estic totalment enamorat, que ja sé que el club ja el coneix, que és Mosquete i Tomahawk. Nosaltres coneixem a l'estudi Mosquete i Tomahawk perquè, Saga, podem dir que és un dels 3 jocs més jugats al club. Sí. I de l'estudi Mosquete i Tomahawk, que són un grup francès, creadors de regles... Estudio Tomahawk. Però el primer va ser Mosquete i Tomahawk. I Mosquete i Tomahawk agafa de base el mateix que Black Power. Tu, amb el reglament, pots jugar tot el que seria l'època de la pólvora negra. Sí. Què passa? Fan un reglament amb Mosquete, en el qual després van traient suplements, amb per exemple, el suplement de color blau, sacó i bayonets, jugues l'època napoleònica, amb el de Red Coast i Tomahawk jugues les guerres índies i la guerra d'independència americana, i ara estan teòricament treballant amb el tercer, que seria la guerra colonial. La guerra colonial, que serien anglesos i francesos contra afgans, contra zulus... Però tot això està molt parat. Per què? Perquè Estudio i Tomahawk no donen abast. Ja. No donen abast perquè en aquest moment tenen a punt de treure el Victory, Que el que Victory és seria... el reglament de Segona Guerra Mundial. Sí, però seria un saga de Segona Guerra Mundial o seria un altre? És un altre. No, seria una barreja de coses que poden trobar a Saga, a Congo, i coses que ja veurem, Sí. a nivell de secció, més o menys, per lo que estic veient, amb 1 o 2 vehicles com a molt, però on realment el joc té la clau és amb l'efecte psicològic. O sigui, el que es vol treballar és la moral de la tropa. Situacions en la qual aquella tropa rep una sèrie d'atacs i aquells atacs fan que no tant els morts, sinó que la gent es tiri enrere. Es jugaria amb un taulell petit, 90 per 90, o bueno, com un taulell com Saga, és el que hem vist. I és el que quasi segur estarà ja a França a punt de sortir. Però és clar, després tenim tot el que tenen que treure de Saga. De Saga tenen que treure el tercer volum d'Antiguitat, però que al final quedarà després perquè ara el treuen cavalleria, que és tot el tema de la cavalleria medieval. Clar. I tot el que és Mosquete i Tomahawk, perquè el tenen que treure el tercer volum, amb la qual cosa, tenint en compte que són un grup semiprofessional i això, tardarem en veure les noves expansions de Mosquete i Tomahawk. La meva sensació és que, per lo que he acabat de llegir, ara veurem el Victory, el Cavalleria, després acabaran de fer la Roma Imperial i no crec que fins a final del 2025 veiem el següent suplement. Però igual, amb el suplement que hi ha actualment tens partides per rato. A Sacó i Bayonets hi ha per mi, el millor escenari que he jugat mai de Wargame. Es diu El Corazón del Infierno i és una experiència a la qual jo m'ofereixo per poder jugar un escenari en el qual les teves tropes estan dintre d'una batalla a escala 28 mm, però no saps el que passa ni a un cantó ni a l'altre. I el que va passant durant la batalla te'n va influenciant. I per mi és un dels millors escenaris que he jugat mai a nivell de Wargame. I està molt bé perquè tens aquella sensació d'estar dintre d'una batalla napoleònica amb un grup de figures de 28 mm i vivint aquella sensació de batalla. O sigui, això sí que ho han aconseguit. Aquests serien els reglaments que recomanem i que treballarem al club
Sobretot, insisteixo, seguirem amb tot el que és estudi i Tomahawk amb el seu reglament, i sobretot el secó, ja que tenim gent que té ganes de fotre-li. I portarem el Blucher i el Lasalle perquè la gent del club pugui jugar a les figures ja pintades, tot fet, i jo només pugui conèixer-ho. I amb el temps, si s'hi volen ficar, donarem recursos, podem dir, doncs, vés cap aquí, vés cap allà, està tot el tema de la impressió 3D i no hi ha problema. Llavors, què passa? Insisteixo, les guerres napoleòniques necessiten que estiguis documentat. Sí, Llavors, jo us vull ensenyar un parell de llibres. molt bé. Doncs anem per al primer. Aquest és l'últim. Vamos a veure, Desperta Ferro és la gran... quasi tots, em sembla que ja el coneixeu, aquesta gran editorial, 2/3 Madrid, 1/3 Barcelona. Dic 1/3 Barcelona perquè un dels socis és d'aquí, havia sigut president d'Alfa, el Mercenario. I és una editorial que ha revolucionat el món de la història militar, sobretot traient-li ferro i passió i posant-li història i ciència. No em deixo mai de comentar, per mi un dels millors números que han fet va ser el de la batalla de Lepanto, i em direu per què? Perquè la meitat de la revista va ser escrita per gent d'història i doctors amb història italians, espanyols, i l'altra meitat eren doctors amb història o professionals turcs, amb la qual tenim els dos punts de vista. Vale? Doncs aquesta gent intenta buscar sempre el millor a nivell històric, i acaben de treure aquest, les guerres napoleòniques. Què passa? És un llibre diferent, perquè és a nivell global. Tot el que va afectar a nivell global les guerres napoleòniques, com va afectar la Índia, com va afectar Àfrica, com va afectar als Estats Units, com va afectar a les Amèriques, com va afectar Europa. O sigui, és una visió totalment global de les guerres napoleòniques. És un totxo, però és la versió més moderna que trobarem de les guerres napoleòniques. Ara bé, si tu el que vols és la veritable meollo de les guerres napoleòniques, que és Europa, no em cansaré mai de recomanar el següent llibre. Aquest. És el millor que s'ha escrit sobre les campanyes de Napoleó. És un totxo, però realment, si t'agrada, és una meravella. Està molt ben escrit i et dona a conèixer tot el que són les campanyes de Napoleó, des del seu inici a Toulon fins a la seva marxa a Waterloo. I surts sapiguent moltíssim d'aquest període només per a un sol llibre. Vale, bueno, direm per als que ens estan escoltant que el llibre és Les campanyes de Napoleón de David Chandler. Un emperador en el campo de batalla de Toulon a Waterloo. Correcte. I després, el que sí és molt important és trobar documentació, perquè començaràs a pintar figures i llibres com aquest d'Osprey són claus perquè la uniformitat és el més complicat. A veure, no és gens fàcil aclarar-se amb els uniformes. Us hem posat aquí en pantalla un llibre d'Osprey dedicat a la cavalleria prussiana, amb tots aquests colors. A veure, orientar-te amb el món dels uniformes napoleònics és molt difícil. No és com a Segona Guerra Mundial, que queda molt clar qui és alemany, qui és rus, qui és americà. No. Aquí pots veure aquests colors qui són. Potser també es poden portar els austríacs, es poden portar els espanyols, petits detalls que fan que sàpigues qui és un i qui és l'altre. Llibres com Osprey o altres t'ajuden. A internet hi ha molta informació. I com podeu observar a la següent fotografia... Vale, bueno, el llibre que estaves comentant ara es diu Prussian Cavalry of the Napoleonic Wars 1. Sí. Vale, d'Osprey. I el que... Sí, tota la línia d'Osprey és brutal. Però clar, I després... Quan tu mires les figures napoleòniques pintades, no són fàcils. Jo tinc el meu exèrcit napoleònic, li tinc que agrair a l'Albert Serra, que és un pintor de Ludus, que em va pintar les figures. Perquè jo, de veritat, sí que em puc veure capaç de pintar un viking, de pintar un alemany, però un soldat napoleònic, no. En condicions, no. I necessites tindre... És una de les coses que més tiren enrere, no? De que no és fàcil pintar-los. I, bueno, per això us he posat les fotos. Busqueu per qualsevol internet i veureu les fotos d'un soldat napoleònic. Aquí teniu, a la fotografia es veu cavalleria pesada britànica, però clar, quan veus la següent fotografia d'un escocès,
Sí. en la qual tens que pintar, a part de la uniformitat típica napoleònica, la seva faldilla escocesa, els seus mitjons escocesos, i això està a 28 mil·límetres, però jo també tinc les figures d'escocesos a 15 mil·límetres, i també li he pintat els mitjonets i tot, o sigui, com m'enteneu, això és un dels càntics que té a jugar aquest període. La figura, a veure, hi ha un nivell de pintura molt alt al club, la gent pinta molt bé, però una figura napoleònica pot arribar a espantar, però és com tot, és posar-s'hi. És posar-s'hi, fer-ho, i una de les coses bones que té jugar, per exemple, a 6 mil·límetres, és que pots pintar en sèrie i si et cures una mica la base et queda una unitat molt resultona i per aquí ja comences a agafar-li a la uniformitat i al gustillo. Després passes a 15 i després passes a 28. Això ja cada un. Clar, bueno, jo Doncs tinc l'experiència d'haver pintat en una altra època, però de 12 mil·límetres, i clar, és una altra història, no pots fer detalls, et bases, doncs, això, amb uniformitat de colors, amb altres històries, i, bueno, o sigui, per mi, que sigui una escala més baixa no vol dir necessàriament que sigui més complicat, al contrari, quan tu estàs pintant 28 mil·límetres, la mini t'obliga que li facis més detalls perquè es presta això, la miniatura quan és més gran. Així que no us espanti tampoc que pintar miniatures molt petites al final no té per què ser més difícil. Però sí que estic d'acord que amb el tipus d'uniformes que tenen en aquesta època, de batalles napoleòniques, no és el mateix, sí. Jo aquí crec que patiria bastant en relació amb pintar uniformes a la Segona Guerra Mundial, per exemple. Però bueno. Quan els tingueu a les mans, quan podem mostrar-vos al club les figures pintades, bueno, doncs ja veureu que en el fons també és posar-s'hi, no? Sí. I, bueno, i amb això teòricament acabem. No sé si tens alguna cosa molt més. Bé, sí, no, jo tinc preguntes. Ara que fa poc que va sortir... Bueno, una pregunta, per exemple. Hem parlat de llibres que ens ajudin a, doncs això, a il·lustrar l'època, però em ve al cap preguntar-te sobre pel·lícules o sèries, sobretot ara que ha sortit la de Napoleón, que ha portat bastanta controvèrsia, sobretot per part de gent que estava esperant que fos una pel·lícula amb un rigor històric. Però, bueno, tampoc vull necessàriament parlar de Napoleón, sinó si hi ha altres pel·lícules que també ens donguin una visió el més acurada possible de l'època i que siguin entretingudes, ja seria l'hòstia, doncs aquí està la pregunta. A veure, per mi, la millor pel·lícula de les batalles napoleòniques és la pel·lícula que es va fer de Waterloo. És una pel·lícula del 1970, en la qual es veu molt bé la manera de fer la guerra, es veuen les formacions, els papers dels anglesos, dels francesos. Jo crec que la pel·lícula referent seria això, Waterloo, del 1970. És una pel·li que sempre jo tinc, si realment algú del club la vol jo la puc anar deixant, perquè la tinc en una estanteria i si no, suposo que a les cadenes, estic mirant ara un moment a internet, està Filmin, si algú té Filmin la podrà veure. Sí, o si no, també hi ha opcions amb l'ull tapat, vull dir que segurament també es podrien sí, això hi ha aquí, però per mi Waterloo seria la pel·lícula que millor és. Després hi ha una altra que recomano molt, que és Los duelistes, de Ridley Scott. És una pel·lícula, a veure, deixa'm buscar qui la té. De Ridley Scott. De Ridley Scott. Los duelistes. És, per mi, una de les millors pel·lícules d'ell, en diferència. Mira, sí, pel·lícula del 77. Del 77. Aquesta està a Amazon, està a Apple TV, i és una pel·lícula que veus la ciutat militaritzada francesa d'aquella època. O sigui, és veure a escala mínima la lluita de dos oficials durant tota la guerra,
no es veuen batalles, sinó situacions tàctiques. Seria una manera molt fàcil de representar-ho amb Mosquete i Tomahawk. Mhm. I per mi són les dues grans pel·lícules napoleòniques que ajudaran a més o menys a entendre aquesta època, no? Per un cantó Waterloo i per l'altre cantó el que seria l'ús de listes. Molt bé, molt bé. Bueno, doncs, Déu-n'hi-do, la pregunta aquesta no estava preparada, l'atracament així en directe t'ha sortit molt bé, Toni, Segueix. ets un Si crac. tens alguna pregunta més, Oh, encara t'enrotllo. bueno, no sé si hem dit marques de... Clar, has comentat que marques de miniatures per aquest període, la majoria estan Sí, al Regne sí. Unit. A veure, marques de miniatures tenim una molt bona, ¿vale? Mm. I m'agradaria trencar una llança perquè hi ha gent que està intentant portar aquest material. Des del Brexit estem patint. Per tema napoleònic, amb 28 mil·límetres, el millor és Victris. Ah, sí, vale. Vale? Victris, a part de tot el tema d'antiguitat, té tot el tema napoleònic. Vale? I Sí. per sempre estic content perquè, mira, hi ha petites marques, també, com us vaig comentar, el Baldrige Games, que són una gent de la Catalunya Central, que ens estan aconseguint material. Fa poc van fer una comanda i jo, ja per fi jo ja tinc els Honderos de Baleares que no havia manera d'aconseguir-los. I sé que faran més comandes a Anglaterra i si voleu aconseguir figures, intenteu buscar a les tendes on vulgueu al fons tot aquest tema i és la millor manera. L'altra marca de 28 mil·límetres seria tot el tema de Perry miniatures. Ah, sí. Exacte. Sí, napoleònic, tenen molt... Sí, sobretot les cases de plàstic. Tens que buscar l'opció de plàstic perquè són molt útils per començar. Plastic Rangers, sí, box sets. Boxes, aquí. Mhm. O sigui, entre la combinació de les caixes de Perry i les de Victris, pots fer-te un bon exèrcit de 28 mil·límetres. Clar. Vale. Sí, no, jo l'experiència que tinc amb Victrix és molt bona, l'únic que és en una altra època, però... Amb les napoleòniques... A veure, són de les primeres, fa temps que no treuen res, però tenen un fondo bastant important. En tema de 15 mil·límetres, qui tenia 15 mil·límetres? Ara fa tant temps que no tinc 15 mil·límetres que ja... Bueno, era Essex. Essex miniatures tenia un gran abast de figures. Sí, mira, 15 mil·límetres, sí. Sí. Però són figures que molta gent diu que són postures antigues. I jo sé que hi ha gent que no li agrada. O sigui, amb el tema de la saga, jo sé que hi havia gent de Gripping Beast que no li agradava la figura i buscaven altres... Per què? Perquè mira, són figures dels anys 80. No anem a negar-ho, però bueno, aquí teniu a la fotografia que està ensenyant ara el Joan com pot arribar a ser pintades, no? Sí. I la que sí que és impressionant, i que us recomano de mirar, és Baco Miniatures. Ui, com s'escriu això? Baco, posa Baco 6 mil·límetres miniatures. Com el dius Baco. Sí, exacte. Bacus. Bacus 6 mil·límetres. És la gran casa de 6 mil·límetres. De qualsevol època. Aquí teniu les imatges a 6 mil·límetres. Us recomano que entreu a la seva pàgina, Bacus 6 mil·límetres, ja podem a Google el busqueu. I és l'escala amb la qual jugarem a Blucher. Sí, ara que estic veient els de napoleònic. Sí. Clar, tot això ve d'allà. L'únic que això del tema de pagar, bueno, lo típic, no? Aduanes i tal, en el cas de Victrix, crec que ja t'avisen, no sé per on sortia, com un missatge del pal de que ells es fan càrrec, que ells ja t'estan gravant a l'impost. Per tant, que no tindràs problemes d'aduanes. Crec que no sé com es mirava. Però tu segueixo dient, ells et cobren l'impost. Sí, no, però almenys el tens... Però almenys quan tu vas a pagar, vas a fer el check-out a la pàgina, allò és el total. Després no et vindran càrrecs addicionals. Perquè jo últimament he...
les grans empreses de figures, bueno, de tendes, t'emporten i pots buscar. El que no trobaràs serà molt difícil que trobis figures de Baco Ja. a 6 mil·límetres. Aquí sí que en un principi l'opció podria ser interessant començar a mirar per impressió 3D. I sé de gent que ha fet impressió 3D i li estan quedant exercicis molt xulos. Hosti, estic veient com la gent pinta amb 6 mil·límetres i Déu-n'hi-do, Sí. Déu-n'hi-do el detall, que li posen, ostres. Sí. L'únic que semblen una mica xatos, perquè clar, és que és una escala que, Sí, ostres. però, vamos a veure, teniu que pensar en la imatge sobre la taula. Clar. En el fons estàs veient marcadors. Clar, estàs veient puntets al final, és que és molt petit. Estàs veient puntetes de colors que sobre un tauló de color verd són impressionants. Però sempre has pogut veure que li pinten els bigotis. Sí. Sí. Aquí tens colaceros francesos. Sí. No. Impressionant. Per això, i abans està. Molt bé. Doncs res, jo per la meva part ho deixaria aquí perquè ja no se m'acudeixen més preguntes. Jo, en un principi, el que sí que m'agradaria és fer un agraïment, si no t'importa. M'agradaria agrair i dedicar-li aquest programa a l'Eloi de l'Associació de Wargames de Napoleonics, perquè és algú que m'ha agafat a la maneta, que m'ha obert el camí. I sobretot tenir un record d'una persona molt entranyable que es deia Bob, que era un anglès que va vindre a viure aquí, que va ser el que ens va iniciar molts de nosaltres amb el món també napoleònic i ens va ensenyar a jugar a Blucher. Al mes de maig, a Ludus, farem un dia de Bob amb el seu homenatge. És un d'aquests, es va deixar després de pandèmia. I sempre el teníem al record, perquè gent com ella va introduir el Wargame napoleònic aquí i fer-ho accessible, no? Sí. I és un món que quantifiques és més fascinant del que et pensaves, no? No és allò que hi ha tan tonto de dos línies van i se peguen, no és gens fàcil jugar a Napoleònic, perquè el que he comentat, si fas una cosa i abuses d'ella, et vindran per l'altre cantó. Sí. Té la seva història. Molt bé. Doncs res, queda dit. Jo t'agraeixo la masterclass que ens has donat i ja saps, i et convidem a que puguis venir a un futur proper, esperem, a que ens continuïs il·lustrant sobre aquest període o qualsevol altre període. Això ja ho deixem. Sobretot ara, a veure, la idea sobretot d'això és dir-li al club que aquest any coneixeran els Jocs Napoleònics al club, que és de l'associació napoleònica, sobretot a l'Eloi, al qual jo li he agraït abans, m'ajudarà i vindrà i ens ensenyarà i portarà material i ja veureu que ens ho passarem pipa i que no li tinguem por i que és que és diferent a qualsevol altre període i que crec que us agradarà. A part, no tenim que oblidar que ens estem ja començant a fer una mica grandets al club, que ja no som aquests crios que jugàvem a la tenda, i és el que té, no? Et fas gran i jugues a Napoleònic. Sí, això ja va amb l'edat, no? O sigui, és... Sí, una mica sí. Tens Napoleònic, problemes de pròstata, o sigui, tot va una mica... Sí, per aquí va el tema. Molt bé. Pues res. Res, Joan, gràcies per convidar-me. Intentaré, amb molt de gust, vindreu alguna altra vegada a parlar del que sigui. Sí. I espero que el programa us agradi. Jo he intentat fer aquestes 4 pinzellades. I res, fins a la propera. Molt bé, doncs moltes gràcies, Toni. Doncs nosaltres us anirem informant de totes les activitats que fem de Napoleònic i que veurem aquest any. Doncs seguirem amb ganes tot això, tota aquesta descoberta que ens ajudarà el Toni a fer a dins del club i us anirem informant. I res, i fins aquí el programa d'avui. Moltes gràcies, Toni. Ens veiem, esperem que aviat. I si no, ja ens veurem pel club, per això no hi ha problema. I també moltes gràcies als que ens esteu escoltant, als que ens esteu veient. Ja sabeu que som irregulars de Plan B, el club de gràcia, de Wargames, jocs especialistes, jocs de guerra, pintura, hobby a tope i visca el Wargame. I res, esperem que ens veiem més aviat que tard. Vinga, moltes gràcies, adeu.